La llar d'infants Sol i Vent va dedicar la tarda de divendres a celebrar amb els més petits la Festa de la Castanyada. La celebració es va dur a terme al poliesportiu d'Infrensa a càrrec d'un grup d'animació. Els infants es van vestir de castanyers i castanyeres, van escoltar cançons i van berenar tots junts coca de sucre. Aquest any es va notar una major presència de la disfressa tradicional en petits i grans, el que demostra que encara es tracta d'una festivitat arrelada en les noves generacions. Des de l'escola suggerim que vinguin vestits de castanyers i castanyeres i la veritat és que cada vegada més la majoria hi van, molt bé, sobretot els petits, però els de sisè també, amb el tema de que preparen ells la festa, també hi participen molt. Els alumnes de l'escola Mestral també van elaborar els seus propis panellets i van cantar algunes de les cançons relacionades amb aquesta tradicional festa. Els estudiants de sisè de primària van torrar castanyes per tots els alumnes del col·legi i les van repartir per les diferents classes. Elies Berenguer d'Entença es va celebrar una jornada més distesa i amena, en què es van organitzar diverses activitats esportives i lúdiques tant fora de les aules com a la biblioteca. D'altra banda, els alumnes de primer de batxillerat van torrar castanyes i van organitzar un esmorzar per recaptar fons pel viatge de fi d'estudis. También aprovechamos para que en ese momento los alumnos de primero de bachillerato, que son los que después van al viaje a Italia, acumulan, digamos, empiezan a hacer actividades para sacar un poquito de dinero y que luego les salga mejor el viaje. Y entonces lo que hacen es preparar un almuerzo y castañas que venden al resto del alumnado, a los profesores, en fin, al resto de la comunidad educativa. Els diferents alumnes dels cicles i els cursos formatius també hi van participar amb un interessant laberint dels sentits per tal de tenir una experiència acadèmica no curricular. El que hem fet són tota una sèrie de jocs de dinàmiques per a que els diferents alumnes dels diferents cicles i cursos formatius es relacionin d'una manera no acadèmica i curricular. Concretament hem fet jocs de taula, jocs de pista i ara els alumnes de segon de TEI estan a punt de començar el laberint dels sentits. Tot plegat va ser una interessant jornada cultural on els alumnes de totes les edats del municipi van poder aprendre els valors d'aquesta festa cultural tan catalana.